cosins, amb tots els de la classe i amb els vostres amics. Li he demanat una impressora 3D. Jo li he demanat un Lego i un videojoc. Una nina que és d'una sèrie, també d'una pel·lícula, que es diu Forto i el seu cavall espírit. El lloc de la abuela Majareta, pues una tablet per dibuixar i una espasa láser, però la juguet i no me recordo de més. I m'he demanat unes entrades per anar a veure el Mago Pop. Pues li he demanat moltes coses. Tantas que ni me recuerdo ya. N'hi ha d'haver per tothom, és el més important, que es prepari tot Montcada, repartim el regal. Ara tan sols falta una cosa. Sabeu quina és? La clau de la ciutat, aquesta clau màgica que obre totes i cada una de les portes de Montcada i Reixac perquè els Reis puguin fer la seva feina i us puguin deixar aquest vespre tots els regals que heu demanat. Moltes gràcies, Montcada i Reixac, per rebre'ns sempre amb tantes ganes, il·lusió i alegria. Bons Reis a tothom i feliç 2023.